La ciutat de Barcelona és una ciutat enormement diversa. Té barris que estan tocant al mar, té barris a la plana de la ciutat, però també té barris de muntanya i barris en pendent. I aleshores el que ha passat durant tots aquests anys és que a mesura que l'urbanisme ha anat avançant i ha anat progressant, la ciutat ha anat prenent coneixement que calia també aplicar millores d'accessibilitat en barris de muntanya, com són el barri del Carmel o el barri del Guinardó. L'ascensor inclinat, sobretot davant de les escales mecàniques, té un avantatge important que és l'accessibilitat. El permetre l'accessibilitat a persones amb mobilitat reduïda, cosa que una escala mecànica no té. Aquest és un dels factors importants per als quals s'ha optat per posar ascensors inclinats aquí i en el carrer Alger. Antes tenía que subir todas las escaleras y ahora, pues bueno, aparte de que la faena es mucho más cómoda porque gracias al ascensor puedo ir un poquito más ligero y aparte no me canso. Inclús quan vens de l'escola amb els nanos, doncs és això, vull dir, els portes, és molt més pràctic. I per anar a la muntanya, doncs estupendo. Antes habían escaleras que se bajaba continuamente hasta abajo, todo esto es nuevo y bueno, la verdad es que ha habido una remodelación bastante buena por el barrio.